Bé, els castells va començar... La idea va començar al juny del 96. Al juny del 96 teníem l'impressió que la gent s'interessava per la cultura catalana, però amb el que proposava una mica de teatre, cursos de català i sardana, veiem que no podíem anar més enllà que al poble i ens faltava joves de 15 a 35 anys. I vam cercar la cosa que podia atreure aquesta gent i vam tenir la idea de fer castells. El divertit és que no sabíem què eren els castells, no en teníem pas cap idea, sinó que n'havíem vist alguna vegada a la televisió i una vegada o altra a Perpinyà, però cap idea de com funcionava això. Doncs per a Sant Joan 96, el Josep Serra, que és un dels fundadors de l'entitat, diu nos cal muntar una colla castellera. Vaig dir d'acord, vam començar a prendre contactes amb gent de Tarragona i a la Jonquera s'acaba de crear una colla, és així que va començar. Vam quedar amb la gent de la Jonquera, els castellers de l'Albert, per l'octubre. L'octubre vam fer la primera actuació que es va fer al Bou i nosaltres vam començar al novembre a fer el primer assaig. Doncs novembre 96, primer assaig, poca gent, 10-12 persones, i vam anar tirant així fins al gener, i al gener vam fer el nostre primer pilot de 4, el primer castell. I al juny del 97 vam fer el bateig de la colla i vam descarregar el primer castell de 6, el primer castell seriós per una colla. I llavors ens van apadrinar, ben entès, els castellers de l'Albert que ens havien seguit des del principi i els castellers de Barcelona, que va ser un gran honor i que és una colla que ens té... que ens estima molt, que ens suporta, que ens ajuda a la seva manera, com pot, i això és un gran honor per nosaltres. Els castells i la catalanitat van molt lligats, com els trabucs i tot això. Tots el que és cultura són lligats, no? I per nosaltres és molt important de fer castells a Catalunya Nord, però posar més junts, sobretot a Catalunya Sud, no? Aeronou no té pas l'ambició de fer castells molt grans. Els castellers del Riberal, que és part d'Aeronou, sí que ells volen fer castells més interessants. El que ens interessa més que fer castells és tenir gent i veure si la gent s'interessa per la cultura catalana i fer de conèixer la cultura catalana. Llavors, si podem fer castells grans, si podem fer castells de 7 i pot ser perquè no somiar castells de 8 un dia, llavors millor, però no és pas l'interès principal.